A primera catalana, bona jornada per als equips lleidatans, tret per l'Almacelles, que no va poder jugar el seu partit contra l'Andorra pels compromisos de la selecció del Principat. El Balaguer va guanyar per 1-3 al camp del Vistalegre i el Tàrrega va arrencar un valuós empat del camp del terreny de joc del Vilanova. L'Alpicat, que rebia un dels històrics de la categoria, va donar la cara i va demostrar ser molt competitiu. Bones sensacions les que va transmetre l'Alpicat en el seu debut a la primera catalana. Els de Sergi Vela, que compta amb una de les plantilles més joves de la categoria, havien fet una pretemporada irregular. A més, rebien a una Igualada que es presenta com un dels ferms aspirants a ocupar els llocs capdavanters de la taula, però els dubtes es van esvair ràpidament. L'Alpicat va sortir a per totes i primer Montoll i després Padrones van estar a punt de fer el primer. Però els locals també van veure que es trobaran a la primera catalana. Equips molt ordenats i que surten ràpid al contraatac. En una d'aquestes, l'Igualada s'avançava al marcador. Després del gol, els visitants van estar a prop de deixar el partit sentenciat, amb una ocasió que finalment sortia a córner. Al principi del partit hem començat dominant, hem tingut 2 o 3 ocasions i la primera contra seva han estat mortals. I ens han fet gol a la primera que han tingut i després la segona part s'han tancat al darrere a intentar mantenir el 0-1 i fer alguna contra que els pogués donar el partit, però no ha estat així. Crec que hem estat molt bé, hem aconseguit molt poques contres a la segona part. I és que l'Alpicat va jugar la segona part amb la mateixa intensitat que la primera. Un equip amb clara vocació ofensiva però sense encert en la rematada final. En tan sols 4 minuts, l'àrbitre va expulsar per doble amonestació a un jugador de cada equip, però ni les expulsions van fer canviar el ritme del partit. Els vermells gaudien d'oportunitats clares, sobretot en el joc aeri, on Bessone i Joan es mostraven molt actius. Quan semblava que el gol no arribaria, al minut 90, una falta executada per Padrones era rematada entre Càjigas i Jordi Francesc al fons de la xarxa. L'empat finalment arribava i feia justícia al treball dels locals durant tot el maig. Un resultat que ha de donar confiança als de Sergi Vela. L'important, perquè teníem dubtes això, no? A la pretemporada, de dir que ens trobarem a primera catalana, sabrem competir, no sabrem competir, i crec que sortim tots amb un molt bon sabor de boca, del treball molt ben fet, de la feina molt ben feta avui al partit, i ens fa ser optimistes de cara a afrontar la temporada i ser segur que és un bon reforç per l'equip aquest. El pròxim compromís de l'Alpicat serà al camp del Martinenc.